Imagina't que et trobessis un bitllet de 50 euros al terra. Què faries amb aquests diners? Te'ls gastaries directament? O preferiries guardar-los i estalviar per aquell viatge que tens tantes ganes de fer? L'estalvi estratègic és una manera intel·ligent i planificada de guardar diners per aconseguir allò que realment vols en un futur. No consisteix en guardar per guardar, sinó en definir en què estalviarem aquests diners, és a dir, posar objectius concrets d'allò que volem comprar. Per exemple, estalvio perquè em vull comprar un mòbil nou. Prioritzar l'estalvi estratègic. Què vol dir això? Doncs que quan cobrem aquests diners, quan els rebem, el primer que fem de forma automàtica sigui guardar-los. I planificar-ho. És a dir, saber quants diners necessitem tenir estalviats per comprar-nos aquest mòbil i, a més, saber quant de temps tardarem en estalviar aquests diners. Evidentment, comprarem el mòbil abans si cada mes podem estalviar 100 euros que si només en podem estalviar 50.